Hola, sóc el caporal Albert, treballo a la unitat de policia administrativa dels Mossos d'Esquadra. Treballem perquè gaudeixis de l'oci nocturn amb seguretat. Comprovem que tant els controladors d'accessos com els vigilants de seguretat estiguin degudament habilitats per realitzar les seves funcions. Els escorcolls que realitzen aquests vigilants de seguretat als accessos són per garantir que no s'introdueixin armes o objectes perillosos. Inspeccionem que els establiments disposin dels rètols informatius i de la documentació que els permet portar a terme l'activitat, així com l'assegurança obligatòria. Comprovem que les portes d'emergència funcionin correctament. També comprovem que les vies d'evacuació es trobin senyalitzades i lliures d'obstacles. Inspeccionem que als locals d'oci nocturn no es subministrin begudes alcohòliques als menors de 18 anys. També realitzem controls per detectar si han accedit persones menors de 16 anys als establiments que tinguin prohibit el seu accés. Realitzem controls d'aforament als locals d'oci nocturn perquè no entrin al local més persones de les que tinguin permeses. Les unitats de policia administrativa del cos de Mossos d'Esquadra treballem perquè gaudeixis de l'oci nocturn amb seguretat.